Jo crec que tenim la sort, en primer lloc, de ser una ciutat que, fruit de la seva feina, va aconseguir el reconeixement de Ciutat de la Ciència i de la Innovació. I, a més, som una ciutat que té la sort de comptar amb un clúster potent d'empreses innovadores amb Innovall. Per tant, es tracta, jo crec, que de sumar aquestes dues oportunitats i donar lloc a una nova iniciativa. Una nova iniciativa que seria este Observatori d'Innovació Ciutat d'Ontinyent, mitjançant la qual el que es pretén és utilitzar la innovació com una ferramenta, diguem, ordinària, com algo que tenim que fer propi, que hem de clavar-nos, diguem, en el nostre propi ADN en la tasca de la gestió pública. En aquest sentit, la idea és treballar sobre un total de 7 àrees: una àrea de salut, canvi demogràfic i benestar, una altra d'economia i emprendedorisme sostenible, una altra d'energia segura, neta i eficient, una àrea de transport intel·ligent, sostenible i integrat, una d'educació, la sexta d'acció del clima, eficiència de recursos i matèries primes, i finalment l'àrea de societats inclusives, innovadores i segures. La iniciativa demostra que la ciutat on tenim vol seguir sent pionera, i vos ho dic sincerament, és un projecte pioner. Vale? Probablement les grans ciutats tinguin els seus observatoris, en encontres internacionals que nosaltres hem estat, tots han apuntat ja que ho han de fer les ciutats, perquè el que ha dit Juan Pablo, és dir, n'hi ha que organitzar i n'hi ha que planificar en base a la informació i a lo que n'hi ha, les activitats d'innovació de dins d'una ciutat, i és pionera perquè, a més, acunya el que molt bé ha dit, les ciutats intermitges. En ciutats intermitges com on tenien l'observatori, jo podria dir que si no som el primer, probablement siguem dels primers, ¿vale? O el primer. Per què? Pues perquè crec que vosaltres que sou també de la zona i tal, els ciutadans no volen viure soles en les grans capitals. Anem tots els dies que faci falta, volem viure on estem vivint. I on estem vivint, això és una cosa ja que mundialment la gent està plantejant-se, es pot tenir qualitat de vida com si visquem una gran capital. Però això s'ha de fer, que ara aquest canvi brutal que ve, i que està venint, no? El tema de les TICs i tal, però aplicant-les, com estàvem dient, en què al final dona un valor afegit, de que vegem, perquè innovar una cosa a voltes implica que t'equivoques, falles, n'hi ha que rectificar, però això és innovar. Si no te porta d'això, no val la pena que vagi res d'innovar. I això és innovar el que està fent-se avui, en aquest observatori. L'objectiu d'aquesta iniciativa és treballar per a resoldre d'una manera innovadora tots aquells reptes socials que tenen les ciutats d'un tamany intermig com pot ser la ciutat d'Ontinyent, integrant la innovació com un eix transversal que afecte a totes les seues àrees de treball. Moltes vegades, i sempre ho vam comentar, quan parlem d'innovació sempre ens venen al cap elements tecnològics, i al final la innovació podríem dir que és com la igualtat, que té que afectar d'una manera transversal tots els reptes que pugui tindre una ciutat. Com vos dia, el seu objectiu és canalitzar les necessitats existents en tots els àmbits i sectors del municipi d'una manera transversal i integradora. Com podíem dir, des de tres vessants. Una primera vessant, que seria des d'una perspectiva d'estudi, és a dir, determinar d'una manera objectiva quines són totes les necessitats que pugui tindre el municipi d'Ontinyent i els seus ciutadans, i tractar i posar-les en qüestió i abordar-les des d'una manera innovadora, dissenyar un pla d'actuació operatiu per a portar a càrrec totes aquestes necessitats que pot tindre el municipi, i després comunicar tot allò que estem fent, perquè com deia abans, al final és important posar en valor que ciutats intermitges, que des del municipalisme i en ciutats intermitges com Ontinyent, estem apostant per la innovació. Ja. En aquest cas estem parlant d'una nova proposta de col·laboració público-privada. És algo en el qual sempre hem volgut insistir molt des de l'Ajuntament d'Ontinyent. Nosaltres sempre hem dit que qui millor sabia de l'economia eren els agents econòmics que estaven al territori, que qui millor coneix la possibilitat d'innovació i qui més capacitat d'innovació té és precisament la nostra indústria, que per tant la suma de, per una banda, la gestió pública, és a dir, el propi Ajuntament, amb totes les empreses que ja estan fent innovació, que tenen ese caràcter i d'alguna manera tenen ese coneixement, ha de donar sempre bons fruits pel conjunt de la societat.